benvinguts. Les càmeres de la part baixa de Tarragona, que funcionen des de fa setmanes, ja actuen com a efecte dissuasori per millorar la seguretat d'aquesta zona davant les queixes dels veïns. A la Junta Local de Seguretat, però, la Guàrdia Urbana avisa que caldrà esperar un temps per avaluar els seus efectes reals. Avui s'ha reunit aquest organisme on el nou regidor de Seguretat ha anunciat la reducció d'accidents de trànsit en la via pública a la ciutat de Tarragona, sense que s'hagi registrat cap accident mortal en el que portem d'any. I a Vilaseca, pla de reforma per la comissaria de la policia local que duplicarà el seu espai. El consistori ha comprat el local adjacent de la Casa de la Vila per aquest projecte. Unes obres que s'enllestiran a començaments del 2019. L'alcalde, Josep Poblet, anuncia també que les obres de transformació de l'estadi municipal arrencaran aquest mateix mandat. Més d'un 60% dels turistes que visiten el territori van a algun espai arqueològic. El sector busca avui a Tarragona estratègies per vincular les emocions al turisme vinculat a l'arqueologia. La ciutat celebra aquests dies la Setmana del Patrimoni en motiu del 17è aniversari de la proclamació de Tàrraco com a Patrimoni Mundial de la Humanitat. 28 nous casos de VIH van ser diagnosticats durant el 2016 al Camp de Tarragona, part dels quals a les proves anònimes que es fan en farmàcies. Ja n'hi ha 1.300 de fetes des del 2012. Demà, 1 de desembre, es commemora el Dia Mundial contra la Sida, una nova jornada per sensibilitzar la població sobre la necessitat de prevenir el contagi. Es confirma la baixa de Tejera per al partit de demà divendres del Nàstic al camp de l'Osasuna. Rodri admet que l'equip pateix ansietat al nou estadi i podria apostar per un futbol més directe també a Tarragona. Avui és 30 de novembre. Aquests són els titulars més destacats d'aquest dijous al camp de Tarragona. Benvinguts un dia més al Notícies 12. Comencem. Primers efectes de les càmeres instal·lades a la part baixa de Tarragona davant les queixes d'inseguretat que han fet els veïns. Avui s'ha reunit la Junta Local de Seguretat i la Guàrdia Urbana assegura que ja s'estan veient els efectes dissuasoris d'aquesta mesura, tot i que els efectes finals, avisen, es veuran d'aquí un temps. Des d'aquesta sala de la comissaria de la Guàrdia Urbana de Tarragona es controlen la vintena de càmeres de videovigilància instal·lades a la part baixa, una llarga reivindicació dels veïns per acabar amb la inseguretat que diuen regna en aquesta zona de la ciutat. Les càmeres funcionen des de fa setmanes i permeten al cos policial una vigilància en temps real de la zona, a més de disposar de gravacions que puguin permetre la resolució de delictes comesos amb anterioritat. Tant des de l'àrea de seguretat ciutadana del consistori com des de la Guàrdia Urbana destaquen l'efecte dissuasori en la comissió de delictes, tot i que matisen que encara cal esperar per avaluar els seus efectes reals. Treballem de dues maneres. Un, identificant les càmeres perquè la gent sàpigui que se l'està gravant i que, ojo, perquè quedarà enregistrat el que estigui fent a la via pública. I en segon lloc, perquè és important la gravació, perquè ens permet treballar la investigació. Si sabem que ha tingut lloc algun incident o algun acte delictiu, doncs podem treballar amb aquestes imatges per identificar un vehicle, identificar una persona, identificar un grup de persones. Ara s'està a l'espera de poder unir aquest sistema de 6 càmeres que vigilen les escales mecàniques del carrer Vapor i el Palau de Congressos, així com les del Passo Terrat de la plaça dels Carros. Un sistema que s'ha presentat després de la reunió de la Junta de Seguretat Local de Tarragona, que estrenava la figura de Villamayor com a nou responsable de l'àrea. En aquesta s'ha posat èmfasi en el protocol en què treballen Guàrdia Urbana i Mossos d'Esquadra per evitar robatoris i actes vandàlics a les escoles de la ciutat. També s'ha valorat molt positivament la reducció d'accidents de trànsit en la via pública, així com el nombre de ferits greus i víctimes d'atropellament, sense que s'hagi registrat cap accident mortal en el darrer any. I Vilaseca ampliarà les dependències de la policia local en un pla de reforma que permetrà duplicar l'espai existent a hores d'ara. L'Ajuntament ja ha comprat l'últim local adjacent a l'edifici consistorial amb la intenció d'actualitzar el servei als nous temps. D'altra banda, les obres de transformació de l'estadi arrencaran aquest mateix mandat, aplicant-se un disseny que l'obrirà al públic i que multiplicarà els possibles usos. Ho ha avançat a TAC12 l'alcalde, Josep Poblet, en una entrevista al programa Saló de Plens.
El passat 17 d'agost, un petit incendi va provocar un ensurt a Vilaseca en afectar sense danys personals l'edifici logístic de la policia local. Això va accelerar els treballs previs per canviar les instal·lacions. La compra d'aquesta cafeteria, cantonada amb els carrers Joan Salvador i Voltes i la Font, a més de l'adquisició anterior d'altres locals més petits, permetrà la connexió de dos edificis municipals, el consistorial i el del cos de seguretat vilassecà. A la primavera es licitaran les obres finançades amb romanent de tresoreria i s'enllestiran a començaments del 2019. Així es comptarà amb el doble d'espai per oficines i dependències de comandament. Hi haurà una segona actuació posterior que afectarà l'edifici de serveis, dotant-lo de nous recursos, d'un subterrani i d'un pis més. Ja que el que és el servei i la seva configuració la tenim molt ben definida i ens està donant molt bon resultat, i és de donar canal a que flueixin aquestes energies que són modernitzadores d'uns serveis policials dels que n'estem molt contents, insisteixo, no només el govern i el consistori, sinó la ciutadania també, pels resultats que dona la seva feina i perquè ens sentim protegits per la seva actitud constant. Dins l'actual mandat, que acaba l'any 2019, també es contempla la reforma de l'estadi municipal. De la mateixa manera que va passar amb el castell al seu dia, es destruirà l'actual mur opac i es multiplicarà l'oferta esportiva. On hi ha un camp de futbol n'hi haurà dos. On hi ha uns equipaments esportius de tennis quedaran molt incrementats. Doncs hi haurà de pàdel, doncs les instal·lacions dels vestidors, els llocs d'acolliment social dels usuaris. Tot canviarà radicalment. Tot canviarà radicalment. No volem tapar les coses, les volem obrir. Allà al costat hi ha un barri i aquest barri viurà visualment tot l'enjardinament que hi ha a interior de l'estadi. Mentre es perfila el pla director de renovació de l'estadi, afirmen que serà possible licitar i iniciar les obres en un termini màxim de 2 anys. Al llarg del litigi judicial entre l'Ajuntament de Salou i el Club Nàutic ha acabat amb el pagament de 260.000 euros en concepte d'indemnització per part del consistori en relació del projecte d'ampliació del Nàutic que finalment no es va poder dur a terme. Més de 260.000 euros són els que haurà d'abonar de manera immediata l'Ajuntament de Salou al Club Nàutic del municipi en concepte de la redacció del projecte de reforma i ampliació de les seves instal·lacions. Un projecte presentat l'any 2008 que finalment no es va poder dur a terme, ja que no s'ajustava ni al POUM salouenc ni a la llei de ports. Aquí va començar el litigi contenciós administratiu entre Nàutic i Ajuntament, ja que, segons els primers, el conveni signat amb el consistori l'obligava a assumir el cost de la redacció del projecte si aquest no es podia portar a la pràctica. Una primera sentència l'any 2012 va donar la raó al Nàutic i va ser recorreguda pel consistori, que ara ha vist com el Tribunal Superior de Justícia a Catalunya desestimava aquest recurs. Tot i poder presentar un nou recurs al Suprem, el consistori optarà per abonar la quantitat requerida i acabar amb el procés. En el plenari aquest dimecres, l'alcalde Pere Granados va tornar a defensar la posició del consistori respecte a l'ampliació del port. Tots els estudis que es feien, o que tenim, resulta que diuen que l'ampliació del port perjudica les platges. Nosaltres vivim de les platges, per tant, la nostra obligació és protegir. Aleshores, per aquest motiu, el jutge diu, bueno, com no s'ha fet l'ampliació, vostès han de pagar el que va ser el cost que va tenir aquest projecte. Bueno, doncs escolta'm, els acords són per això. Encara relacionat amb el Club Nàutic, la concessió de l'edifici social d'aquest expira el juliol del proper 2018, a expenses de l'aprovació de la nova llei de ports de la Generalitat, ara mateix aturada per la situació política. En aquest sentit, en una reunió aquest dimarts a Barcelona amb representants de ports de la Generalitat, el govern salouenc va demanar una pròrroga d'aquesta concessió fins a l'any 2019 per estudiar quin ha de ser el posicionament del municipi respecte a aquesta concessió en un futur. A pocs dies de l'inici de la campanya electoral del 21 de desembre, Junts per Catalunya ha presentat aquesta tarda la seva candidatura per Tarragona, encapçalada per l'exdirigent d'Esquerra, Eusebi Campdepadrós, seguit de l'exsubdelegada del govern espanyol socialista, Teresa Pallarès, i l'alcalde de Valls, el demòcrata Albert Batet. Un acte que s'ha fet a la plaça Imperial Tàrraco. Una candidatura transversal que gira al voltant de la figura de Carles Puigdemont, que inclou sensibilitats diverses i que centra el seu objectiu a retornar-li a la presidència de la Generalitat. Conviden la ciutadania a recuperar, diuen, les institucions catalanes amb la sobirania del seu vot. El caràcter transversal de la llista és notable a Tarragona, on l'encapçalen dos perfils provenents de l'òrbita republicana i socialista. El cap de llista, Eusebi Campdepadrós, fins i tot es va postular com a candidat per Esquerra Republicana abans d'acceptar l'oferta que li va arribar personalment de Carles Puigdemont.
quan en un lloc doncs, ja no ets útil, ni el lloc on estàs tampoc no és útil per tu, doncs vaig decidir deixar la meva militància. I la veritat és que llavors va venir a continuació, de forma totalment inesperada per mi, ho he de reconèixer, la proposta per part del president Puigdemont, però evidentment, com diu un amic meu, Eusebi, si tu que el president, ni que no et vegi, t'aixeques, et poses dret, et quadres i dius a disposar. La número 2 de la llista, Teresa Pallarès, per la seva banda ha deixat enrere el seu passat socialista, que inclou el càrrec de subdelegada del govern espanyol a Tarragona. Jo no era independentista. Vaig estar militant del Partit dels Socialistes de Catalunya fins l'any 2012. 5 anys després, encara estem remenant els mateixos projectes, el mateix menyspreu, que fins i tot ha arribat a ser un menyspreu molt important a les nostres institucions. Junts per Catalunya afronta les eleccions com una oportunitat de restaurar la legalitat i la normalitat institucional. Ho diu el cap de llista per Tarragona, al temps que es pregunta si el govern espanyol acceptarà el resultat de les urnes si els votants reafirmen, reivindica, el que ja van votar el passat 1 d'octubre. Precisament, el lloc escollit per presentar la candidatura a Tarragona ha estat la plaça Imperial, escenari d'una de les càrregues policials durant aquella jornada. Fer emocionar a través del patrimoni. Aquest és el principal objectiu que té Tarragona en la relació entre el patrimoni i el turisme. De fet, avui s'ha celebrat a la ciutat un fòrum per parlar sobre el turisme arqueològic. És un dels actes que se celebren dins la Setmana del Patrimoni de Tarragona. Segons una enquesta de la Generalitat, més d'un 60% dels visitants que venen al nostre territori visiten algun espai arqueològic. Actualment, les agències de viatges ofereixen cada cop més diversos paquets per visitar ciutats amb una forta empremta arqueològica, entre elles Tarragona, uns serveis que tenen un preu segons turisme alt o molt alt, el que suposa una oportunitat pel territori. Tot i això, asseguren que queda molta feina per fer en relació al turisme arqueològic. Una de les principals assignatures pendents ha de ser incorporar més la perspectiva dels arqueòlegs en la gestió d'aquest turisme. Desde el turismo hemos ayudado poco a un cambio de mirada de ese otro lado de la calle, dado que a veces la manera como hemos gestionado determinados espacios o como hemos generado relato de esos espacios no ha generado la suficiente complicidad por parte de ese ámbito más puramente de l'arqueologia. Sobre turisme i arqueologia se n'ha parlat a Tarragona en un fòrum que té com a principal objectiu trobar la manera de fer emocionar a través del patrimoni. Pel Patronat de Turisme de Tarragona, per aconseguir aquest objectiu cal continuar treballant en 3 vies. Augmentar la promoció de Tarragona dins del mapa mundial, posar facilitats d'accés al patrimoni i, per últim, profunditzar en el coneixement i la interpretació dels diversos monuments. Precisament en aquestes línies de treball, la ciutat de Tarragona ha rebut el distintiu de Ciutats i Viles amb caràcter. Gracias a esa distinción, Tarragona se incluirá en el conjunto de acciones que tiene prevista la Agencia Catalana de Turismo en 2018, aprovechando el año del turismo cultural. Tarragona quiere y está haciendo un esfuerzo también para trabajar en este sentido. Aquest ha estat un dels actes destacats de la Setmana del Patrimoni que se celebra aquests dies a Tarragona amb motiu del 17è aniversari de la proclamació de Tarracó com a Patrimoni Mundial de la UNESCO. I un altre esdeveniment a Tarragona que acull fins demà divendres el primer seminari Luis del Castillo sobre justícia penal internacional, on hi participen diverses personalitats en l'àmbit del dret humanitari. El seminari està organitzat per la Universitat Rovira i Virgili, juntament amb el Col·legi d'Advocats de la Cort Penal Internacional, que és una institució que agrupa prop de 130 col·legis de tot el món. Aquest seminari està pensat per dotar de contingut un possible màster que oferirà la URB a partir del curs vinent, dedicat a formar advocats que vulguin exercir davant la Cort Penal Internacional. Portem durant 20 anys fent uns seminaris conjuntament amb Creu Roja sobre aquesta temàtica del dret en la guerra, del dret humanitari, i hem tingut l'oportunitat d'agafar l'organització d'aquest futur màster.
Demà es commemora el Dia Internacional contra la Sida, una jornada que anualment serveix per sensibilitzar la població de la importància de fer-se la prova ràpida i anònima en farmàcies per tal de prevenir la propagació d'aquest virus. Durant l'any passat, al Camp de Tarragona es van diagnosticar 28 nous casos de VIH. A Catalunya s'estima que prop de 30.000 persones estan infectades pel VIH, tot i que és probable que molts dels infectats no ho sàpiguen. Saber com més aviat millor si s'està infectat o no permet accedir més aviat a un tractament eficaç perquè millori la qualitat de vida. És per això que les campanyes de sensibilització del Dia Mundial de la Sida no només fiquen èmfasi en la prevenció, sinó també en la realització de les proves de control que es poden fer en farmàcies de manera ràpida i anònima. Com a dades generals, al Camp de Tarragona s'han diagnosticat 28 nous casos de VIH durant el 2016, dels quals un 82% s'ha detectat en homes. Tot i que les dades han disminuït en els últims 5 anys, des de les diferents institucions sanitàries consideren que encara hi ha molta feina a fer en qüestions de prevenció. I aquestes conclusions ens deixen, jo crec, al meu entendre, uns reptes molt clars de cara a la feina que fem i la que hem de fer en el futur, que és millorar la prevenció, continuar lluitant per aconseguir baixar aquest retard en el diagnòstic i revertir la tendència en aquest increment que tenim de les infeccions de transmissió sexual. Cada 1 de desembre es commemora el Dia Mundial de la Sida i a Tarragona s'han organitzat diverses activitats, com jornades informatives en salut sexual o intervencions en locals d'oci nocturn on es repartirà material i informació específica sobre salut sexual. I de la salut humana a la salut del medi ambient. Avui hem anat a Altafulla per conèixer el projecte de l'entitat ecologista GPEC per potenciar l'ús dels insectes com a polinitzadors naturals per part del sector agrari. De fet, és un dels cicles de la natura que s'està trencant a causa de l'ús de productes artificials als cultius agrícoles. El GPEC realitzarà durant els propers mesos una campanya per conscienciar els pagesos del Camp de Tarragona de la necessitat d'utilitzar polinitzadors salvatges, és a dir, insectes, per millorar la productivitat agrícola i la biodiversitat. El grup ecologista adverteix de la davallada d'insectes polinitzadors com papallones, borinots o abelles perjudicats pels plaguicides i pesticides usats per l'agricultura. Defensa que el millor remei per evitar-ho és l'agricultura ecològica i la recuperació de la flora autòctona al voltant dels conreus. Els pagesos tenen moltes coses a fer. Una d'elles és experimentar. Antigament se feien molts més experiments que ara, els pagesos ja ho estan fent molts d'ells, i és anar provant en diferents tipus de flors que hi ha al seu voltant i deixar-les créixer. És a dir, respectant la flora que hi ha al voltant dels camps de conreu, ja es noten unes diferències. A banda de cuidar la flora per mantenir el parc d'insectes, les entitats ecologistes també aconsellen l'elaboració de refugis destinats a aquestes espècies, com els que el GPEC custodia a la finca del Canyadell, a Altafulla. Un hotel d'insectes no és més que res un refugi amb diferents forats, realitzats en diferents diàmetres, diferents mides i diferents materials. La campanya amb els pagesos contempla la preparació de projectes per impulsar la conservació dels polinitzadors salvatges. Bé, doncs així arribem al moment de fer una pausa per la publicitat. Tornant, escoltarem Rodri, perquè la prèvia de la Lliga s'ha avançat aquesta setmana. 2 punts per damunt del descens. Demà mateix els grana juguen al camp de l'Osasuna i ho faran amb l'absència segura per lesió de Sergio Tejera. L'entrenador dels tarragonins no nega que el vestidor pateix ansietat quan juga a casa i que cal jugar igual que com a visitants. I a la segona part del Notícies 12 també anirem fins a Valls i visitarem l'exposició que recull imatges del Pessebre Vivent. Són fotografies que mostren diversos moments de la història del municipi, igual que la fa el mateix Pessebre. Per cert, l'edició d'enguany es representarà els dies 27, 28 i 29 de desembre. De seguida ho veiem després d'aquesta pausa. Fins ara. Demà a les 9 de la nit el Nàstic juga fora de casa, on el millor rendiment de fet ha mostrat fins ara aquest curs per als grans. El rival serà l'Osasuna, Sergi, i sembla que també el mal temps. Sí, la foto no és d'avui, no us preocupeu. Tot i que fa molta rasca ara mateix també a Pamplona, la fa aquí a Tarragona, òbviament a Terres Navarreses en aquest cas encara més. Previsions meteorològiques apunten a possible neu
el nou Sadar, és a dir, aquesta fotografia, que és bastant recent, de temporades anteriors, podria repetir-se, veurem si això afecta o no el futbol del Nàstic de Rodri. Un Rodri que, per cert, no disposarà de Tejera, el baluar al mig del camp del conjunt grana. I un Rodri, també, que avui, avançant la compareixença de premsa prèvia a aquest Osasuna Nàstic de demà divendres a les 9 de la nit, ha admès que cal jugar igual a casa que fora de casa. És a dir, potser Rodri deixa caure finament que cal ser molt i molt pràctics a partir d'ara. Potser, en certa mesura, fins i tot, regalar la pilota al rival i jugar en base a contraatacs. És el que ha donat de si aquesta compareixença de Rodri abans de visitar el camp d'un Osasuna, per cert, en crisi esportiva. Sense Tejera, el doble pivot serà destructiu amb John Gaztañaga i Zaibo, i això pot marcar la proposta futbolística grana, que podria basar-se en el joc directe i en l'aprofitament de contraatacs. Bueno, Sergio nos da una pausa, nos da juego, no, pero intentamos no cambiar mucho el estilo y la manera de jugar, porque creo que no, por un futbolista no nos podemos variar todo, ¿no? No queda clar qui acompanyarà Manu Barreiro en punta, perquè sense el lesionat Uche, ni Dongou ni Amanà disposen de les condicions òptimes per suportar 90 minuts. Fidel al 4-4-2, la lesió de Juan Delgado complica les opcions del tècnic a Pamplona, on el Nàstic s'enfrontarà a un Osasuna en crisi i que tan sols ha guanyat un dels últims 7 partits de Lliga. Mentrestant, Rodri admet que la plantilla té un problema d'ansietat al nou estadi. Que nos afecta un poco, pues ese ansias de no haber sacado los últimos partidos en casa, venir de ganar de fuera haciendo partidos a un buen nivel y precipitarnos en muchas situaciones del juego, tanto defensivas como ofensivas. Estamos muy, muy metidos y la idea es tener estos 4 partidos un patrón muy igual de manera de jugar y ceñirnos a intentar sacar todos los puntos de una manera muy concreta, independientemente de cuando estemos en casa o fuera, sino pensar que tenemos que hacer esto, esto y esto, mentalizarnos, y seguramente que de esta manera podremos tener más rendimiento. L'equip ha viatjat aquest mateix migdia cap a Navarra, on demà trepitjarà un estadi inèdit en partit oficial des de la disputa del play-off d'ascens a primera de fa 2 temporades. I que va acabar amb derrota en aquella eliminatòria d'ascens a primera divisió del Gimnàstic de Tarragona. 2 punts per sobre ara mateix el Nàstic de la zona de descens a la segona B. Això és el complex esportiu de Salou, el complex futbolístic de la capital de la Costa Daurada, que aquests dies acull els de negre, que és l'Oxford United Football Club. És un equip de la League One d'Anglaterra, equivalent a la segona B espanyola, però que no té res a veure, perquè és una competició absolutament professional. Han dut a terme un amistós davant el Redis. Sempre ens fa gràcia aquest tipus d'exotismes, aquests partits tan i tan poc habituals entre 2 equips de diferents països i de categories també completament diferents. Això és possible gràcies a aquestes instal·lacions de primer nivell que existeixen en aquest complex esportiu de Salou, on, per cert, el Nàstic, abans ho veiem, hi entrena sovint i va entrenar també el passat dimarts. Pep Clotet és l'entrenador de l'Oxford United, un clàssic de la segona B en equips com l'Espanyol. El Vilaseca, que s'estava marcant un Nàstic en tota regla fins ara a la primera catalana. Bé, pitjor que el Nàstic, perquè fins la setmana passada no havia guanyat com a local. Va trencar aquesta ratxa negativa, va trencar l'estadística, ja guanya com a local i té la possible zona de permanència a poc més d'un partit de distància. Veurem si segueix la bona dinàmica dissabte al camp de l'Andorra. Per cert, primer partit internacional del Vilaseca a la seva història, 51 anys de vida, i hem parlat amb l'Edu Franco, el seu entrenador, que tot i la joventut de la seva plantilla, gairebé tota debuta a la primera divisió del futbol de Catalunya, considera que ara sí la salvació és possible. 7 partits ha trigat el Vilaseca a sumar la primera victòria com a local del curs. Fins ara tan sols havia aconseguit un punt de 21 possibles. Curiosament, els grocs han rendit fins ara molt millor com a visitants, amb 8 punts. El triomf davant l'Atpicat de dies enrere ha aixecat la moral d'un vestidor on la majoria de futbolistes són nouvinguts a la categoria. No por juego realmente, porque creo que por juego el equipo ha merecido ganar más partidos en casa,
Pero bueno, al final, pues ayer fue la victoria, la primera victoria fue en casa, y creo que esto le va a dar al equipo alas, ¿no? Porque creo que ellos mismos se van a quitar esa presión de encima de que ya que teníamos, que no ganábamos en casa, ¿no? En qualsevol cas, el balanç de l'inici de curs és insuficient i manté l'equip en zona de descens a segona catalana. Ara bé, la possible permanència es troba a tan sols 3 punts, mentre que la Unificació Bellvitge i la Unió Esportiva Valls s'han despenjat com a penúltim i cuer de la classificació. El Vilaseca té només 2 partits per davant abans de l'aturada nadalenca, aquest cap de setmana a Andorra i el 17 de desembre a casa contra l'Igualada. Seguro, ¿no? Y nosotros lo teníamos claro desde el primer día de pretemporada. Nosotros sabíamos que podíamos estar ahí peleando hasta la última jornada, y es a lo que vamos a ir, a pelear hasta la última jornada para intentar salvarnos. ¿Que es antes posible? Pues mucho mejor, pero que vamos a ser un equipo muy duro y guerrillero, que no nos van a ganar tan fácil. Y yo les he dicho que si sumábamos ahora esta semana ganando en casa, sumamos algo en Andorra y nos da por ganar el siguiente partido en casa, ya nos podemos ir contentos en Navidad, ¿no? L'Andorra-Vilaseca es jugarà dissabte a les 4 de la tarda i serà el primer partit internacional de la història de l'entitat, que el passat curs va complir 50 anys de vida. Un apunt en vòlei, aquí el tenim. Felicitats, Gregory Bordas, que serà el representant del vòlei Sant Pri Sant Pau a l'All-Star, el partit de les estrelles de la Superliga de Voleibol, que es disputarà el 29 de novembre a Valladolid, en aquest cas el 29 de desembre, millor dit, d'aquí a un mes, que el 29 de novembre va ser ahir mateix. Hi ha representació de tots els equips d'aquesta Superliga de voleibol, i en aquest cas el veterà i capità de l'equip, Gregory Bordas, que serà el representant del conjunt cooperativista, que ja sabeu, dissabte buscarà la sorpresa en majúscules contra el líder, el Palma a Tarragona. Són imatges del pessebre vivent de Valls, a les portes ja del desembre. Doncs sí, ara sí, del mes de desembre segur. I de les festes de Nadal gairebé. Imatges d'una exposició, de fet, que es pot visitar al centre cívic de Ca Creus, a Valls. Són fotografies fetes per diferents fotògrafs voluntaris, col·laboradors d'aquest pessebre vivent. Fotos que mostren algunes de les peculiars escenes d'aquest pessebre vallenc dels últims 6 anys. Fotos que mostren moments diversos de la història de la capital de l'Alcamp, de diferents segles, com de fet fa el mateix pessebre enguany. Es representarà els dies 27, 28 i 29 de desembre. Així acabem avui. Gràcies per la seva atenció. Que vagi molt bé. Adéu-siau. Adéu.